Bé, l'activitat d'avui que estem commemorant el Dia Internacional contra la Violència de Gènere, doncs per Viladecans és sempre molt important, no com a dia, que avui es visualitza, és una feina de tot l'any. Llavors aquí, avui per exemple, hem fet una acció, una activitat que va començar ja fa setmanes i a través dels joves de diferents col·lectius de la ciutat hem treballat què significa això, no? Com podem prevenir, com podem detectar sobretot els micromasclismes, que són més complicats. Hem vist, doncs, segurament, a noies que han fet reflexions, a nois que també les han fet, que han aconseguit distingir unes coses d'unes altres, que aquí, per exemple, han posat exemples d'idees o de situacions que han viscut, i és com posar una llavor en la matèria de prevenció de la violència, que sabem que és molt àmplia, que té moltes branques i que hem d'eliminar sí o sí. Ens van proposar fer aquest projecte i vam pensar que, o sigui, representar les que ja no estaven, que potser en... És la part que més es veu, no? L'assassinat de dones, i vam pensar... Crec que és necessari per la joventut fer aquestes xarres i que s'informin i que sàpiguen... Bueno, crec que són necessàries, la veritat, per la joventut.